Continuem parlant de joves perquè demà acaba el període per sol·licitar el bo lloguer jove. Bueno, no ho sé si... Jo us dic que acaba demà, però és que ja el primer dia que va sortir, va ser el dimecres 8 de juny, es va obrir aquest termini per demanar una ajuda de 250 euros al mes per a persones que tinguin entre 18 i 35 anys, que visquin de lloguer en una habitació, en un pis. I no res, es va esgotar a les 4 de la tarda. Ja crec que hi havia... Mira, la subvenció preveia beneficiar unes 9.700 persones i a les 4 de la tarda el govern ja anunciava que havien rebut 15.000 sol·licituds. Quin problema hi ha? Doncs que, clar, s'adjudiquen en funció d'ordre de presentació de les sol·licituds. És a dir, que el primer dia ja estaven més que esgotades, no? I encara teniu per presentar demà. Per parlar del bo lloguer jove i per parlar de més temes d'habitatge tenim a l'Ània García, la regidora d'Habitatge. Bon dia, Ània. Hola, molt bon dia, Toni. Com va anar aquí a Rubí les sol·licituds? Jo no sé si tens dades d'aquí, dels joves que van sol·licitar aquest ajut. Doncs mira, sí, a data d'ahir, que és quan vam recollir les dades, havíem rebut 284 sol·licituds. Per tant, 284 joves, amb les característiques que tu mateixa has explicat, fins als 35 anys, que van fer aquesta sol·licitud, amb una mitjana d'edat, a més d'aquests i aquestes joves, de 29 anys. Per tant, tot i que la convocatòria era per joves d'entre 18 i 35 anys, diguéssim que les persones al final que van sol·licitar aquest ajut estaven a la franja alta, no? D'aquest tram d'edat. Per tant, la mitjana això, de 29 anys. Clar, també és important saber, que no crec que tinguis aquesta dada, és quan es van demanar, perquè si es van demanar després de les 4 de la tarda i s'han anat demanant els darrers dies, com és per ordre d'adjudicació... Sí, aquest càlcul... Aquesta és una qüestió que per nosaltres és important i esperem que hi hagi correccions per part de les administracions competents a l'hora de disposar de recursos per a aquesta convocatòria. Efectivament, una convocatòria a la qual en règim de concurrència, per tant, a mesura que arriben les sol·licituds es van atorgant els ajuts. Això no vol dir que siguin les 4 de la tarda, des del punt de vista que les sol·licituds s'han de revisar, s'ha de revisar que la documentació sigui correcta i que les persones compleixin els requisits, no? Per tant, doncs, una part d'aquestes persones que van fer la sol·licitud a primera hora doncs, potser no compleixen requisits i per tant no reben l'ajut, no? D'alguna manera hi ha aquest marge. Nosaltres havíem fet una feina prèvia molt important, havíem fet una feina de difusió prèvia abans de que s'obrís la convocatòria pels canals pertinents que tenim, persones que ja havien vingut a demanar informació per altres qüestions al servei d'habitatge, també des del servei de joventut es va fer difusió. El dia abans que s'obrís la convocatòria, quan ja teníem la data, vam fer un correu electrònic i missatges via telèfon específic a totes aquelles persones que s'havien informat per avisar que la convocatòria començava el dia següent. Per tant, vam fer un esforç, vam fer una feina per intentar que les persones de Rubí doncs, fossin també àgils, no? i poguessin accedir en aquesta convocatòria en els primers dies o les primeres hores. Havíem fet una feina també de difusió sobre la documentació que feia falta, no? Perquè tothom tingués ja la documentació preparada en el moment d'haver de presentar la sol·licitud i, per tant, fossin sol·licituds vàlides. Tot i així, doncs, d'aquestes 284 sol·licituds, la majoria es van fer els primers dies, després ens estan arribant i continua, hi ha gent encara que s'està apropant al servei d'habitatge fent sol·licituds i, com et deia, el que esperem és que hi hagi algun tipus de correcció al respecte, no? Aquesta mesura per 2 anys ha suposat un total de 200 milions d'euros, però no és suficient, no? Però a veure, si no tinc la informació incorrecta, el que ha rebut la Generalitat són 29 milions d'euros i la consellera de Drets Socials, la Violant Cervera, conclou que caldrien 60 milions per atendre totes les peticions, perquè ha lamentat que Catalunya rep al voltant d'un 14% del fons del tot l'Estat, quan acull el 17% dels joves que podien acollir-se a la iniciativa i el 25% d'habitatges de lloguer, i el que reclamen el govern espanyol és que es dupliqui aquesta partida de les ajudes al lloguer destinada a Catalunya. Aquests 29 milions corresponen a l'any 2022, per tant, la previsió del compromís és que en el pressupost 2023
2023 hi hagi altres 29 milions per Catalunya, amb aquest mateix objectiu. Per tant, sí que són al voltant dels 60 milions en 2 exercicis, és cert. És cert que és una partida que és totalment insuficient per donar resposta al conjunt de la necessitat. És molt correcta, molt legítima, i nosaltres ens podem sumar a aquesta demanda que el govern de l'Estat doncs, faci una ampliació d'aquest fons, però també la Generalitat de Catalunya té competències en matèria d'habitatge i també, com es fan en altres convocatòries, s'ha fet en altres ocasions, en altres convocatòries, per exemple, en els ajuts generals al lloguer, la Generalitat també pot, si vol, ampliar aquest fons amb diners propis. I, per tant, el que nosaltres entenem des de l'Ajuntament, no? I des de la gestió al final del ciutadà i la ciutadana de Rubí, el que fem és una crida a les dues administracions, a l'autonòmica i a la central, per tal que posin més recursos econòmics en aquest fons i, per tant, que puguem arribar, si no a la totalitat, doncs, a un percentatge més digne de la demanda. Ha estat mal dimensionada i mal finançada? No, jo crec que és una mesura d'entrada que hem d'entendre que no ve a resoldre a la seva totalitat el problema de l'accés a l'habitatge per a la població jove, no? Diguéssim, és una mesura acotada en el temps, és una mesura que ha funcionat en èpoques anteriors, s'han fet programes similars en altres anys, i ve a donar una mica de marge econòmic, no? Que és especialment important a ciutats com la de Rubí. No? Penseu que, sense tenir les dades definitives, la mitjana de despesa en habitatge dels joves i les joves que han estat fent les sol·licituds aquí a la ciutat és que inverteixen entre el 60 i el 80% dels ingressos en habitatge. Per tant, clar, quan estem parlant de municipis, o si ho aterréssim més en el territori, podríem parlar de barris fins i tot, on els ingressos, no, dels i les joves, que no oblidem que treballen i que estan pagant ja un lloguer, no? perquè és requisit que estiguin pagant un lloguer i, per tant, que tinguin ingressos, que estiguin treballant, l'esforç econòmic que han de fer doncs, és molt gran. No? I, per tant, és una bona mesura. De vegades la dimensió, no? L'impacte d'algunes mesures no la coneixem fins que no les posem en marxa. I des d'aquest punt de vista jo crec que es va fer un esforç important econòmic, que era una dotació de diners doncs, que no és menyspreable. 29 milions d'euros són molts diners, però després això, quan ho contrastes amb la realitat, doncs efectivament et pots trobar que falten recursos, i aquí l'única cosa que s'ha de fer és corregir això i, per tant, posar més recursos. Repeteixo, la Generalitat també és una administració competent en matèria d'habitatge i de garantia del dret a l'habitatge, i, per tant, la petició que fem una mica des dels ajuntaments, o des d'aquest ajuntament en concret, és que tant Generalitat com Govern central es plantegin ampliar aquests recursos econòmics. Podries entendre que els joves se sentin també frustrats, com els autònoms al seu dia, la primera vegada que es va fer una convocatòria i es feia per ordre de sol·licituds amb la Covid, i que per tant deixava molts autònoms fora, com ha passat ara, perquè encara que siguin 29 milions d'euros, el que sí que és cert és que continua sent un pessic, perquè són 15.000 sol·licituds per 9.700 persones, i no sabem quantes més hi ha. Aquesta dada de 15.000 sol·licituds probablement sigui molt més gran. Ja valores també, no sé com valoraries també el sistema d'adjudicació d'aquestes ajudes, el primer que s'espavila i pot entrar, i que llavors hi ha la Violant Cervera, que es felicita que el sistema informàtic no s'hagi col·lapsat. Home, jo crec que, primer, que el sistema informàtic no s'hagi col·lapsat és una bona notícia, i t'hauria de dir que hauria de ser el que és normal, no? Però sí que és cert que quan va arribar la pandèmia es van haver de digitalitzar molts tràmits, es va fer un esforç, va costar uns mesos, no? De problemes informàtics, i això sí que va causar doncs, molts inconvenients a la ciutadania, i per tant que funcioni, doncs, tot i que hauria de ser la normalitat, crec que tots estem habituats a que en coses molt quotidianes, tenir problemes, no? I per tant jo crec que és una bona notícia que funcioni. Després hi ha una altra qüestió que la gent que gestionem recursos públics tenim molt clara, i és que els recursos són limitats, no? I mai no poden. Haurien de, però sovint no tenim prou recursos per arribar al 100% de les necessitats. El fet que s'atorguin per ordre d'arribada, al final el que permet també és una mica una agilitat, una certa agilitat a l'hora dels atorgaments i de les resolucions d'aquests ajuts, que tenen un procediment administratiu darrere que és complex també, no? Perquè
perquè els diners públics es gestionen amb molta fiscalització i, per tant, aquest sistema el que ens permet també és doncs això, no? Anar més ràpids i amb la vocació d'universalitat que té en concret aquesta mesura, és el sistema que es va trobar, no? Quan parlem d'altres tipus de línies d'ajuts o de subvencions que sí que van dirigides a un tipus de població en funció de la seva vulnerabilitat, per exemple, doncs sí que es fan, no, altres ponderacions en funció de les rendes més altes, més baixes, però en aquest cas, en plantejar-se com una mesura universal per tal que arribés a tothom, doncs aquest és el criteri que s'ha escollit. Jo t'ho pregunto justament per això, perquè estem partint de la premissa que totes les connexions són iguals, que tothom té la possibilitat de tenir fibra per connectar-te, que tothom té la possibilitat de tenir un portàtil ràpid per connectar-se, i perquè és el primer que arriba, el primer, quan ho obrin allà, que és diferent, perquè estem parlant del bo lloguer jove, i com bé d'elles, entre el 60 i el 80% dels ingressos en habitatge, inverteixen els joves en habitatge de lloguer, la gent que té una major facilitat o que disposa d'una connexió molt bona i que disposa d'un portàtil, aquells joves, doncs ho tindran més fàcil o tindran més avantatge respecte a aquells joves que venen de col·lectius més vulnerables en què potser han d'anar a un locutori o han de fer-ho no sé com, i que hi ha una possible discriminació perquè no tothom té accés a una fibra, no tothom té accés a una forma de fer ràpida per poder-te connectar i ser el primer, també. Planteja una qüestió molt interessant, però que crec que l'hem de mirar des d'un punt de vista molt genèric, no? Això afecta, evidentment, aquesta convocatòria d'ajuts, això afecta la gent gran que ha de sol·licitar els ajuts al lloguer, convocatòria específica per gent gran. Això afecta a la gent gran que ha de fer tràmits en el seu banc i que ara s'estan posant mesures correctores, però que quan van al banc no se'ls atén a la finestreta i s'han d'entendre amb un caixer automàtic, no? La banca electrònica també. Això afecta a qualsevol persona que vulgui fer qualsevol dels tràmits que en aquests moments estan digitalitzant-se de forma massiva, ja abans de la pandèmia, però especialment amb motiu de la pandèmia. És per això que nosaltres des del Servei d'Habitatge vam fer aquesta feina prèvia d'informació, d'atenció, i estem fent també atenció allà a les oficines, no? I havíem donat algunes hores de cita prèvia, hi havia gent que ens havia demanat hora pel mateix dia que s'obrien les sol·licituds per venir a fer les sol·licituds des de l'oficina. Per tant, és un problema que en podem parlar en referència a aquesta convocatòria, però que ens afecta en general. Dir també que en això l'Ajuntament de Rubí també té 2 punts d'assistència per a aquest tipus de tràmits, no? Que són generals per aquesta convocatòria, per exemple, però per totes les demés, al Pinar i també a l'OH de les Torres, perquè està més que identificada aquesta discriminació tecnològica en el conjunt de la ciutadania. No sé si tenim temps encara per preguntar-te, perquè el ple de maig va aprovar la regulació d'ajuts per habitatges de lloguer assequible. Tu vas fer una diferenciació entre lloguer social, lloguer assequible. Com està, perquè vam parlar ara fa uns mesos de la borsa d'habitatge municipal, dels avantatges que tenien les persones que volguessin posar el seu pis, i també hi havia com una feina també de detectar els pisos buits que hi havia. Com tenim això? Doncs això ho tenim molt bé, molt bé. Ho tenim preparat perquè vagi molt bé tot plegat, vale? Tenim aquesta nova línia de subvencions, que és de fins a 8.000 euros per als propietaris que vulguin posar els pisos a lloguer a través de la borsa de mediació i que necessitin reformes d'habitabilitat. Podran optar en aquesta subvenció. Que són 8.000 euros per reformar, Per reformar, exacte. A més, tenen una rebaixa de l'IBI, també, si posen els pisos a lloguer a la borsa, a més de tots aquells avantatges que el propi sistema de la borsa, no?, que està dissenyat per la Generalitat de Catalunya, ofereix, tot el tema de l'assistència jurídica, la tramitació totalment gratuïta, l'assegurança per impagament, que té una cobertura de 3 mesos... La rebaixa de l'IBI del 65%? Correcte, sí. I per tant, nosaltres, la nostra voluntat és, a banda d'explicar molt bé d'ara en endavant a la ciutadania, un cop la convocatòria estigui aprovada de forma definitiva, explicar molt bé
aquests beneficis, hi ha una feina en paral·lel que és efectivament la inspecció dels pisos buits, i el que esperem és que en aquest treball d'inspecció de pisos buits que esperem poder començar el mes vinent, el juliol, doncs tots aquests pisos... Ui, els trobareu molt buits al juliol i a l'agost, Bueno, no. Broma. Clar, Broma dolenta sí. aquesta, No fem un porta-porta indiscriminat, Toni, no fem un Vinga. porta-porta així. Ja anem a aquells habitatges que bé sigui per padró, pel registre pel rebut de les escombraries, consten com que no hi ha ningú empadronat, anem a pisos que ja tenim indicis, d'alguna manera, habitatges on ja tenim indicis que estan buits, i en aquells... la nostra obligació, de fet, és igual si són de grans tenidors o de propietaris privats, la nostra obligació és oferir mesures correctores, és a dir a aquests propietaris que, si us plau, aquest habitatge no pot estar buit perquè incompleix la llei, i que nosaltres oferim aquest servei de la borsa de mediació de lloguer assequible, que té uns avantatges determinats i que, per tant, els facilitem que els puguin posar a lloguer en unes condicions determinades que a nosaltres ens ajuden també a tenir habitatge assequible. Darrera pregunta i et deixo marxar. Pels joves, pel bo de lloguer jove, mereix la pena, encara que s'acabi el tràmit demà, sapiguent que el primer dia es va acabar a les 4 de la tarda, que s'inscriguin? Per descomptat, sí. Fer la sol·licitud porta una estona, és cert que s'ha de reunir documentació, però nosaltres continuarem reclamant i tenim l'esperança que això serveixi o bé perquè s'ampliï aquesta borsa, o bé perquè de cara a futures convocatòries, ajuts o accions puguem tenir una fotografia real de les necessitats que tenen els joves en matèria d'habitatge, i per tant jo crec que és important que tot i aquestes expectatives els i les joves que estiguin vivint de lloguer i compleixin requisits s'apuntin encara. Doncs ja ho sabeu, podeu sol·licitar el bo lloguer jove fins demà a la pàgina web del Departament d'Habitatge de la Generalitat. Cal tenir els documents que es demanen en format PDF i tenir operatiu l'IDCAT mòbil. I així hi haurà la fotografia i escolteu, si s'amplia els recursos i els fons, a veure si us arriba. Ània García, regidora d'Habitatge, moltíssimes gràcies. Gràcies.